l'equip defensor per preguntes al nosaltres aquí veiem que no són les impremtes. Ella diu que aquesta és la seva impremta. és la seva. Per què? Per si vosaltres presenteu proves que heu trobat marques meves i pugueu comparar si són iguals o diferents. Perquè Nosaltres tenim una prova que em sembla que és igual. Esteu preguntant el que ella ha dit. Teniu alguna cosa per preguntar-li amb ella? Sí. Doncs vinga. Que com et trobaves amb el robatori? Jo a l'hora del robatori estava a la sala de professors perquè volia dir una cosa al senyor Jordi. ¿Té vostè algun testig que demostri que es trobava amb vostè a l'hora del robatori? no. Equip defensor, expliqueu els arguments que teniu en defensa de l'acusat. Que aquí la imprenta és del Xavier, no és. Del Xavier, és de la Jasmina. I els correus. I llavors, aquesta crec jo que no és de la Jasmina, aquesta. Algun argument